Hola, què tal? Com estàs? Mira, jo avui una mica avorrida. Segur que tu també et passa alguna vegada, oi? A mi no m'importa perquè inclús m'ho passo bé, vaig pensant en les meves coses, busco el material que tinc per veure si se m'acut alguna manualitat, m'imagino coses i m'agrada molt. I sé que hi ha molts nens que els hi passa el mateix que a mi. Uns germanets l'altre dia m'explicaven que han agafat una llavor d'una poma, l'han posat en un té i ha començat a sortir una planteta. I un altre nen sé que s'ha fet dintre de casa seva una caseta per ell i llavors allà fa els deures, juga i com aquestes idees que són tan maques, segur, segur que hi ha molts nens que fan moltes i moltes coses. Llavors, hi ha vegades que, llavors, que quan estic avorrida no se m'acut cap idea. Sabeu què és el que faig? He buscat una solució. M'he posat aquest pot, que és el pot de l'avorriment. En aquest pot el que faig és posar tires de paper on escric activitats que m'agradaria fer. Que potser veig una manualitat que m'agrada. Penso, ai, aquesta la faré un dia. L'escric en un paper i ho guardo. Que veig alguna cosa que penso, ai, això és molt interessant de fer. Doncs també ho dibuixo, ho escric i ho guardo aquí dintre. I el dia que estic avorrida, doncs agafo el meu pot de l'avorriment. Trec la tira, aviam quina idea és la que em dona. Altres vegades ho faig d'una altra manera. Llavors, en comptes d'agafar una tira, n'agafo tres i escullo l'activitat que em sembla millor per aquell moment. Voleu que fem la prova? A veure què és el que tenim per aquí, què és el que he anat posant. A veure, mira. Una activitat de les que m'havia posat és aquesta, fer un castell amb cartró. Que xula. Una altra seria aquesta. Fer un dibuix per regalar als avis. I a veure la tercera. Ui, posar música i ballar. A mi m'agraden les tres, però és veritat que les tres, potser hi ha moments en què no es pot fer. Imagina't que els papes estan treballant i llavors no es pot posar música, oi, perquè molestarien. Doncs aquesta de la música el que faig és guardar-la dintre del pot per un altre dia que pugui fer-ho. També podria ser, per exemple, aquesta del cartró, del castell de cartró. És maquíssim, però no sempre tenim un cartró, oi, per fer a casa. Una manualitat d'aquestes, doncs, apa, ho posem dintre del pot i per un altre dia. Llavors, avui, per exemple, jo escullo aquesta. Fer un dibuix per regalar als avis. Agafaré full, llapis, colors, rotuladors i faré un dibuix maquíssim. I així, aquesta tarda, ja estic ocupada i no estaré en absolut avorrida. Què et sembla la meva idea? Si t'agrada, tu també et pots preparar el teu pot de l'avorriment i posar dintre tantes coses que segur que t'agrada fer i que són molt xules. Fins un altre dia.